Hola, com estem? Estic així perquè vull fer un xicotet tutorial el més ràpid possible sobre com gastar tècnica de croma sense tindre croma. Una cosa estranya, però es pot. Mireu, vídeo. Vaig a fer, per exemple, en horitzontal, este vídeo. Estirem el vídeo perquè vull, diguem-ne, 7 segons, una cosa així. Ja està. I ara vull un altre vídeo, per exemple, que sigui la meva maneta fent un ballet. Ja està. A veure, CapCut, molt interessant i gratuïta. La tenim així. A veure, nou projecte. Per exemple, si li done a primer, bueno, faig ficar els dos vídeos, 1 i 2, agregar. Ja està així. Uno i l'altre està així. Mira, si faig clic en el segon vídeo, el puc ficar, per exemple, el primer. Me deixem així, no? Per exemple, jo vull que faci que este vídeo siga el fons i que este siga eliminar el fons. A veure com vos ho explique. Per exemple, si faig clic així i me'n vaig a superposició, bum, se me'n va cap a baix. I és en este moment, jo tinc així dalt el fons, que podria ser un altre fons diferent, i tinc així la mà. Per tant, la mà esta, que faig clic, la de baix, la superpuesta, he de fer una cosa, que és anar-me'n a l'opció de recorte, i ara ve el recorte intel·ligente, que és eliminar el fondo, a l'esquerra, bum. I li dic que sí en el tic. Ja està pensant, eliminar el fondo, tant per cent. I quan acaba, m'ha fet fotograma, si vos fixeu, està retallat fotograma, i com veieu, no falla, és molt fort això, és pràcticament infal·lible, veus? Així es nota un poc més, però res, està superbé. I per tant jo ara sí vinc i li dic dividir, que està baix a l'esquerra. I ara me'n vaig a este tros que sobra, faig clic i li dic eliminar, que estava baix. I en això he aconseguit aquest efecte. Per exemple, estic fent el vídeo, que sigui la meva maneta fent un ballet. Si volguera, per exemple, silenciar el de dalt, perquè siga, no vull la veu, me n'aniria a volumen i li ficaria així. Per exemple, ja està. I si volguera silenciar el de baix, el mateix. Faig clic i silencie. Veieu? De normal que passaria seria que dalt tindria el fons que vull els xiquets i baix tindria els xiquets que estarien retallant-se, o un xiquet o dos xiquets. Normalment funciona, no sempre al 100%, però normalment sí. Per tant, de normal el que vull és que el de baix sí que tinga volum, i li podria donar a més de 100 fins a 1.000, però ja retombaria potser, si voleu una cosa així, per exemple, ok, i ja tindria el resultat molt fàcilment, de manera gratuïta, molt bon resultat d'això d'ací. Jo, per exemple, ara hi ha un vídeo de YouTube que és Banana Meatball, que és de Go Noodle, si fiqueu així, Banana Meatball. I és molt divertit, als xiquets els agrada molt, és ballar, votar, hi ha coses molt xules. I jo tinc pensat gravar-me en algun moment en un fons que siga bastant llis, d'igual, que no hi hagi 1.000 coses, perquè quan faça este moment de retallar no li costa molt i em trobo molt bé qui soc. I lo interessant de tot és que jo puc agafar, una vegada estic així, si me'n vaig a la pantalla on està la mà i faig zoom en la foto, em puc col·locar exactament en el tamany que jo desitge a la pantalla. Per tant, jo tinc pensat ficar-me a la part de dalt el vídeo descarregat de YouTube i així jo a un costadet fent el ballet també, per també ser protagonista en el vídeo. Us imagineu? I així estaré jo en el vídeo, que li donaré volum i ficaré així, al 0, i el de dalt, que serà el videoclip que m'hauré descarregat de YouTube, d'alguna manera, d'una pàgina per internet, podré fer això. Ja que estic, no em costa res, vaig a dir-vos la pàgina que a mi em funciona per a descarregar vídeos de YouTube, que és Ummi YouTube. I una vegada entrem tenim dos coses, descargador o video downloader. Pues vull el que diu en castellano, descargador de vídeos. I així ja li dius, enganxes així l'enllaç, li dius descargar allà a la dreta, la fletxeta cap a baix, i li dius 720 o 1080, l'opció que et dona per a descarregar, fas clic i ja et descarga el vídeo. I ja el podríeu posar, per exemple, el vídeo d'alt, col·locant els dos, i aquest vídeo descarregat més el que t'has gravat tu ballant, per exemple, li dius superposició al que tu estàs ballant, per exemple, per a col·locar-te així, o inclús més gran, el que tu vulguis, perquè és que és totalment mòbil, és una meravella. I quan acabes dalt a la dreta hi ha una fletxa cap amunt, apretes, t'exporta el vídeo, i finalment tenim el vídeo ja preparat per a pujar a YouTube, per a compartir, el que vulguem. Com podeu comprovar,
està fet d'esta manera, com jo ho he fet. Veieu? Bé, doncs ara vos el compartisc. Espero que vos hagi agradat el mini tutorialet per a fer un croma inventat rapidet. Si voleu altres tipus d'activitats que compartim moltes coses de noves tecnologies i de tot un poc, així teniu el meu compte d'Instagram, David Talavera Maestro, David tal qual. Si voleu veure més cosetes que tenim així de noves tecnologies, del tema de l'ensenyament de l'anglès i moltes altres coses. Una abraçada molt forta. Adeu, adeu.